Les dates més esperades i desitjades pels veïns d'Atzeneta d'Albaida ja han arribat. La localitat de la Vall d'Albaida es disposa a viure uns dies grans de celebracions patronals en honor al Santíssim Crist de la Fe i de moros i cristians. La nit del dissabte 10 de setembre, el Parc 9 d'Octubre s'engalanava per acollir la presentació de la Regina de les Festes 2022 i de la seva cor d'honor, encara que la primera que va pujar a l'escenari va ser l'última representant de les festes de la localitat, la Regina de 2018, la senyoreta Paula Natcher, acompanyada de l'alcalde Pepe Descalç. Seguidament i del braç dels seus acompanyants serien les dames de la cor d'honor les que a poc ocuparien els seus seients per a gaudir d'una nit molt esperada des del 2019, quan Atzeneta no va tindre representants de festes i després va arribar la pandèmia. Però enguany sí, la senyoreta Lara Soler, que tancava la desfilada, seria proclamada Regina del 2022 en tan sols uns minuts. Seria el president de la Comissió de Festes que obriria els parlaments amb un sentit discurs d'agraïment, sobretot als festers, una colla que ha compartit vivències des de ben menuts. Per fi ens trobem així junts, a tots vosaltres, per poder gaudir de nou de les nostres festes. Festes tan volgudes i esperades com plenes de sentiments. Som conscients que tot el viscut aquesta època ha generat incertesa i escepticisme, però com a poble heu conservat la il·lusió i confiat en aquest col·lectiu, i el recolzament que ens heu brindat ha donat els seus fruits, unes festes dignes i merescudes per a tots. La magnitud d'aquest esdeveniment ha requerit de participació i col·laboració de cada un de nosaltres, un grup de 18 persones que, a pesar de la diversitat d'opinions i de creences, han sabut adaptar-se i estar units enfocat en un únic objectiu. Ara és el final d'una etapa, de 2 anys de treball, però és l'inici d'una altra, pel que espere que totes aquestes experiències junts us valguin d'ajuda per construir noves etapes amb una base més sòlida. Gràcies per la vostra sinceritat, la qual ha sigut la base de la relació. Gràcies per el vostre respecte i comprensió, que ha sigut la base de l'evolució. I gràcies per prioritzar la nostra amistat, que ha sigut la base de la unió. Visca Atzeneta! El punt àlgid de la nit arribaria quan la Regina del 2018 imposava la banda que acreditava Lara Soler com a la màxima representant de les festes del 2022 i acte seguit, baix un cel il·luminat pel castell de focs d'artifici, era coronada. L'alcalde també va tenir paraules d'agraïment a la Comissió de Festes del 2022, a les clavarieses del Crist de la Fe i del Mont Calvari, a la Junta Central de Moros i Cristians i a la Corporació Municipal per la il·lusió, el treball i la cura que han mostrat durant tot l'any amb l'objectiu de confeccionar unes festes al gust de tots. Unes festes que no serien possibles sense l'esforç que han fet els membres de la Corporació de la Comissió de Festes i les dames durant tot l'any. Este és un any especial, perquè aquestes festes tanquen la present legislatura. Com a alcalde, no vull deixar passar aquesta oportunitat per agrair-vos la confiança depositada en aquest equip de govern, que tinc l'honor de presidir. Donar la enhorabona a la gent, a la comissió que ens representa este any en les festes, i a les dames, a la reina Lara Soler, al president Edgar Tormó, a les dames i els festers, i també a la reina, jo em pensava que era 2019, 2018. 4 anys de reinat, això és molt. Com sempre, un record molt especial per a totes les persones que no estan entre nosaltres. Sempre se'n recordarem d'ells. A tot el poble d'Atzeneta, desitjar-vos, en nom de tota la corporació municipal, que passeu unes bones festes. Bona nit a tots i moltes gràcies. Ara el protagonisme es dirigiria cap a les dames que reberen la banda de mans de la Regina i un ram de flors per part dels festers mentre elles col·locaren una flor en la seva solapa.
Seria ara ella, Lara Soler, qui es dirigiria al seu poble. Després de deixar enrere la incertesa i patiment de la pandèmia Covid-19. Quines ganes, alegria i il·lusió de tornar a reprendre les nostres tradicions que tanta identitat li donen al nostre poble. Avui, dia de la presentació, ens presentem a tots vostès com a comissió encarregada d'organitzar i programar les festes del nostre poble. Unes festes que any rere any la gent del Geneta ofereix a tothom amb moltes ganes i il·lusió. Com no puc deixar sense anomenar a la nostra comissió de dames i festers. Encara recorda aquell 2019 quan es va crear el grup i pareix mentida, però 3 anys després ha plegat el nostre dia i les nostres festes. No voldria acabar aquest discurs sense anomenar el grup més estimat que tinc, la meva família. Els primers no podrien ser altres que els meus pares i el meu germà. Sols em queda desitjar-vos que disfruteu de les nostres festes amb la mateixa il·lusió que les disfrutem nosaltres. Molt bones festes a tots, visca el Geneta i visca el Crist de la Fe. L'acte va comptar també amb el prestigiós compositor, director i músic Ramon Garcia i Soler com a mantenidor natural d'Atzeneta d'Albaida. I parlaré poc de música, vos ho promet. Parlaré poc de música, però parlaré molt de persones que fan música, això sí, perquè és més important la persona que la música, no? Però la persona fem música perquè mos ompli de goig, no sabem per què. Si escoltem música mos fiquen els pèls de punta. No es pot demostrar científicament, és algo... Jo tampoc ho sé. A mi n'hi ha coses que m'emocionen, la música és algo que certes músiques em fan treure la llagrimeta, la poesia també, i els paratges del meu poble. És algo que sempre tinc ahir. I poques coses em fan plorar, però aquestes 3 coses són algo que sempre estan ahí. Jo sempre dic el meu poble. Per què? Perquè jo sóc de poble. I vas a Madrid i dius, ¿tú dónde eres? I ara explica d'on eres, saps? No, de un pueblo cerca de Alcoy, ¿qué tal? De los moros y cristianos, de tal, de Camilo Sés. Uf, tens que explicar moltes coses per dir d'on eres. Però mira, n'hi ha coses que t'ho faciliten. Soc de poble, clar que sí. Del carrer Sant Vicent, de la plaça del Calvari, de la Sèquia al Port, de Santana, de la Pedrera, on visc ara, en aquesta temporada, de la Font Freda, de la Covalta. Són paratges compartits en diversos pobles, no? Però som nostres. Bona nit a tots. Gràcies. Visca el Geneta. El Fermall d'Or el posaria, com no, l'himne de la Comunitat Valenciana que fou cantat per tots en una nit tan bonica com esperada al poble.